Diversos veïns de la zona de l'estació de tren d'Igualada han mostrat la seva preocupació per les obres que s'estan fent de renovació de la coberta perquè els impedeix poder dormir. L'horari dels treballs és de nit, de 10 de la nit a 6 del matí. El continu soroll de les grues i la maquinària de les obres fa impossible pels veïns poder dormir i mostren el seu malestar al respecte. Des de l'Ajuntament d'Igualada han explicat a Canal Taronja Noia que la Generalitat ha sol·licitat un permís especial per poder fer els treballs en horari nocturn perquè és quan no operen els trens. L'Ajuntament detalla que el permís ha estat concedit donada l'excepcionalitat de la intervenció, tot i que s'ha demanat als responsables de les obres la màxima cura possible per tal de minimitzar les molèsties als veïns de la zona. Els veïns demanen que es trobi una solució i que les obres es facin de dia.